Des de ben petit m'he fet moltes preguntes, tantes que he començat a buscar respostes. El que vull fer és aturar el temps per tenir converses pausades amb les veus que ens expliquen la vida. Cada dia, quan escoltem la ràdio, posem la televisió, quan anem al teatre o quan llegim un llibre, són altres els que ens expliquen la vida. I el que vull fer és aprofundir en les seves mirades i que ens expliquin de primera mà què és tot allò que ens fa ser qui som. A cada capítol li demanarem al convidat que ens expliqui alguna cosa inèdita, alguna cosa que no vol que se sàpiga. Crec que això no ho havia explicat mai. Tinc roba interior de la sort. No ens havíem vist mai, oi? El pitjor que m'hauria pogut passar a la meva vida. En fi, espero que això ja hagi prescrit. Ja us avanço que aquí els Off the Records no es respecten. Soc el Jon García i això és Off the Rec, les veus que ens expliquen la vida. Pepa Plana, què tal, com estàs? Doncs molt bé, encantada de la vida. Ara mateix estem en territori d'artistes, estem a la central del circ. De fet, per aquí, si mirem per aquesta petita escletxa, podem veure gent entrenant, fent acrobàcies, amb teles. I tu, justament, els pallassos i les pallasses, dintre del circ, dintre de l'espectacle, us dediqueu a la part més humana, podríem dir, no? Sí, ben bé, això és com un espai desconegut, no? És com la cova d'Alibaba. Realment aquí els artistes, sobretot els físics, hi ha uns equipaments fabulosos, no? Que no és escola, no és un lloc de formació, sinó ja de professionals i d'entrenament. I els pallassos i les pallasses, aquí a la central del circ ens agrada venir, llavors ens posen a l'aula de música, que és com un búnquer, un lloc tancat, que dius, tan perillosos som que ens han de tancar. A mi m'agrada molt assajar aquí a la central del circ, tot i que jo no necessito l'espai de grans aparells, te vas trobant amb col·legues, amb gent que ve d'aquí, que va d'allà, que ha tornat d'una gira de no sé on. Normalment estem una mica aïllats, quan fas gires, bolos, i trobar-te en aquest lloc. Però em preguntaves si els pallassos... No, o sigui, aquí és com un contrast entre veure gent fent acrobàcies, fent coses molt espectaculars en el sentit físic i que la vostra feina, el que vosaltres feu, connecta amb aquesta altra part més humana. Això és el que em preguntaves, no? Clar, és que és fantàstic el circ, no? Perquè és realment un espai, un gran aconteixement, un espectacle on veiem només que persones sobrehumanes, fantàstiques, que fan impossibles, que volen, que desafien totes les lleis de la gravetat, que saben passar per una maroma. I llavors, en aquest món de superhomes, superdones, hi ha la figura humana més fràgil, més patètica, més tonta. És el menys habilitós. I no és estrany, perquè en un espectacle tan meravellós, amb una globalitat del circ, que veiem com a espectadors, posar-hi la figura humana més fràgil fa que el públic s'apassioni pels pallassos i les pallasses, perquè és com dient, menys mal, un és com jo. Ens sentim una mica menys tontos, potser. No, diu, bueno, aquest és més tonto que jo, el pallasso, la pallassa, I per això, jo crec que per això és imprescindible els pallassos i les pallasses en el circ, per aquest contrast del superhumà, de la persona que sap fer impossibles, amb la fragilitat visible, no? I és impossible veure un espectacle de circ i no posar-hi aquest contrapunt de pallasso. El que passa que és curiós perquè no tens cap precedent familiar que sigui artista. Això d'on ha vingut? Jo soc pallassa a pesar meu, jo no volia. Jo dic que la meva pallassa em va triar a mi, però la meva família no hi ha antecedents del món del circ, ni del món de l'espectacle, ni del món de la música, ni res que s'hi assembli. Això és curiós, perquè quan estàs amb gent de circ, que diuen tercera generació, cinquena generació, jo soc la vuitena generació, i penses, bueno, un moment, el teu rebesavi, requetabesavi, requeticaticatibesavi, va ser el primer. Per tant, jo soc de la primera generació. Realment tu arribes en aquest ofici perquè no pots deixar de fer-ho. És com... T'ha tocat, no ho sé. Jo volia ser actriu, jo volia... La voluntat era fer teatre, jo de molt petit ja feia teatre, vaig estudiar a l'Institut del Teatre.
ni idea de que seria pallassa. Tu no pots ser una cosa que no saps que existeix, perquè el món masculí dels pallassos m'agradava, però en cap moment m'emmirallava o... Clar, perquè en aquell moment no hi havia grans referents femenins dins el món dels pallassos i les pallasses. Ni grans, ni petits, ni mitjans. Les primeres pallasses que són, per mi, només germanes grans, no són ni mares ni àvies, no? Generacionalment. Jo les primeres que vaig veure eren de fora, de Suïssa, d'Anglaterra, però comptades, te les puc dir comptades. Sí, jo no crec que en el món del circ tradicional segurament n'hi hauria hagut moltes si les haguessin deixat. De la mateixa manera que hi havia trapecistes, lleugeres, funambulistes, cavallistes, en el moment que aquesta dona, per edat, ja passava a que ja no podia fer la disciplina, que en masculí era normal que fes el salt i es posés la màscara i jugués a pallasso, en femení no se les deixava. I llavors, si això era una cosa que no hi era, com va ser que tu vas arribar en aquest punt de dir ostres, que jo vull ser pallassa, tot i que sigui una cosa que pràcticament no existeix? Com va arribar aquest moment? Ja et dic, jo estudiava art dramàtic, volia ser actriu dramàtica, que passa que la gent reia, però en cap moment... O sigui, tu quan intentaves fer drama i fer plorar la gent reia? Sí, bueno, era com molt frustrant, que estiguis a l'Institut del Teatre fent l'Estela del Goethe, estimat, i la gent, uah, era un drama. Aquí et donava pistes, això, potser, no? No, què va, per mi era molt trist. Aquí hi ha el pallasso, aquí hi ha la pallassa, no? Com més viu amb un drama profund completament. El que passa que jo en aquest moment no li regalava. Vull dir que hi ha un plaer sentint el públic riure, però tu en el fons no has vingut a fer riure. Com a pallassa tampoc? No, tu vens a fer una cosa molt important, molt important. Quina és aquesta cosa que vens a fer? La que sigui, vens aquí a pista a cantar una cançó. És importantíssim. I arribes i, merda, la faldilla ja s'ha enganxat a la cor. No passa res, ho arregla. Ostres, tot el rato hi ha problemes que no passa res, perquè tu has vingut a fer una cosa molt important. És amb l'intent de fer aquesta cosa que et passen totes les desgràcies del món. I com que hi ha l'optimisme per sobre de tot, la pallassa sempre es pensa que ho resoldrà, va saltant obstacles, fins que o aconsegueix o no fer el que ha vingut a fer. Però el riure no és la missió. És el vehicle. És el que passa. Si el públic no riu és un desastre. Has de riure en un espectacle de pallassos, però tu no. Quan et planteges un número nou, un espectacle, mai penses en fer riure, sinó on és el drama, on és la tragèdia. I quan tens... Llavors, com ho vesteixes perquè allà hi hagi els gags, el segon de riure, però en el fons jo et diré que treballo més la seducció que... O sigui, si tu m'entens, si tu entens què em passa, si tu entres dins del meu univers i veus la meva desgràcia i m'estimes, riuràs. Si no m'entens, si no m'estimes, és impossible riure amb algú que no t'estimes. Perquè tu has explicat més d'una vegada que per tu el que distingeix els artistes que transcendeixen, els bons artistes dels que és més aviat decoració que una altra cosa, és els carismes. I aquí és això al que et referies, no? També que el públic t'estimi per com ets. Clar, sí, per mi és evidentíssim que el que més ens agrada de qualsevol artista, no? I estic generalitzant, t'agrada aquest pintor, aquesta pintora, perquè no imita ningú, perquè pinta des del seu eix honest, des del seu carisma, des de la seva veritat, o aquesta persona que escriu, o aquesta que fa música, que no s'assembla a ningú. Si realment veiem artistes amb aquest carisma, amb aquesta veritat, no caducaran, perquè no regeix a cap moda, a cap corrent, sinó que és únic i no copia a ningú. I si algú el copia, de seguida
se li acabarà, perquè sempre volem l'original. I sí, s'ha de treballar el carisma, la diferència. Anem malament quan amb escoles de teatre, de música, de literatura, encasellen, no? Ostres, que malament anem, perquè quan tot tant s'assembla vol dir que no hi ha l'original, que tot són còpies. I com s'entrena el carisma? Ui! Sembla difícil, això. No hi ha una escola de carisma, no hi ha una vareta màgica, és conèixer-te molt, és que no, és com, mira, per què ets artista? Per què ho ets? Ho has triat? Jo crec que no, Tu, per exemple, quan et fas aquesta pregunta, què és el que et surt respondre? Per què ets artista? Doncs jo crec que i a vegades hi ha aquesta pretensió de la paraula, no? Mira, no, humilment, dius, soc artista i sense tenir cap vergonya de dir la paraula perquè és preciosa, no perquè, soy artista, no, perquè sé mirar i abstraure de la meva mirada la realitat i fer-ne obra, però de la mateixa manera que jo estic convençuda, això és una teoria, una xurri-pai-pai, no té tesi, no té... Jo dic que com a artista vinc de lluny, de tan lluny com els primitius, que estaven a la cova, i llavors n'hi havia, clar, dintre d'una tribu hi ha gent, vull dir que ets tribu, que et necessites, i n'hi havia, tio, els que sabien caçar, disparaven i mataven de seguida la bèstia, el que sabia fer foc, el que sabia anar a buscar l'aigua, ostres, una tribu. I llavors hi havia algú, poquets, per sort, que no servien massa per res. Hòstia, no eren habilitats, però sabien mirar. I al vespre, com que ja sabien fer foc, ja estem en aquesta època, com que hi havia foc, hi havia llum. Com que hi havia llum, jo estic convençuda que hi havia representació teatral. Per tant, aquestes personetes que no sabien caçar gaire, no sabien anar a buscar l'aigua, no servien massa per res, al vespre representaven el que havien vist. Per tant, artistes hi ha hagut des del principi de la humanitat. Home, sí, que eren les pintoretes, però jo estic convençudíssima que hi va haver abans un humà que es presenta davant dels altres humans i els explica el que ha passat, però des d'un altre lloc, des de l'abstracció de la realitat. I la tribu fa, hòstia, que bo! O no ho havia vist, o no m'hi havia fixat, o no ho havia vist des d'aquest punt de vista. Per tant, el carisma per mi té a veure amb què mires, com ho mires i com ho expliques, el que has vist. De quina manera que només tu pots explicar-ho d'aquesta manera. I has dit que tu el que feies era observar i has dit, a més d'una vegada, que en el que més et fixaves era en els nens i en els avis. Què tenen els nens i els avis perquè et fixis en ells, per inspirar-te? Bueno, és que el cercle es tanca, no? Les criatures molt petites, que quan encara no saben dir mentides, després ja ens fem adults, com diu el Tortell, ens adulterem, doncs aquestes criatures de menys de 4 anys, que és això, quan vingui la mare no li diguis que hem menjat un gelat. Mare, no hem menjat cap gelat. Dius, home, no. Doncs aquestes criatures, quan comencen aprenentatges, a caminar i tal, la capacitat de la mirada, de quina manera, ulls grans, rodons, i tot és com molt... Perquè ho aprenen tot de nou. És com, uau, una ratlla... Són com titelles humanes que són molt precises i amb les emocions. No? Vull dir, vols un gelat? Sí. Però no et feia mal el dit? Ai, sí, que fa... Vull dir, com aquest canvi d'emocions. I era molt veritat que li feia mal el dit, però també és molt veritat que vol un gelat. Vull dir que després els dramàtics, quan ens fem grans, he de pensar... Home, no, és un joc. I com aquestes criatures, o com resolen coses, dient que són lògiques i que els adults busquem la lògica tal, però per un nen, si he vingut a tocar el piano i el piano està aquí, la cadira està allà, el piano està aquí, la cadira està allà, la lògica,
no? Doncs agafo el piano i el poso a la cadira. Això faria un pallasso i això fa una criatura de Venus. I els avis, la gent més gran, és deliciós veure com que ja no hi ha l'energia tal, és com que tot té un tempo, un ritme, que no cal córrer, que no cal anar de pressa, i que torna a tenir, el cercle es tanca, una lògica també molt, com dient, ara he d'anar allà, ja vindrà. De quina manera, i veure en un parc jugar nens i nenes i estar allí mirant, són pistes. I veure al mateix parc que hi ha un banc del si no fos pel genoll, si no fos per el banc dels avis, que també, com parlen, com gairebé no necessiten explicar molt. És com, bueno, sí, bé, va. I potser entre els dos una cosa que tenen en comú és que tampoc s'interessen massa per l'aparença. Això és veritat, amb els filtres, sí, les compostures, no? No. Jo que ja vaig anant cap a gran, que l'altre dia l'Eudald Carbonell, que jo l'adoro, és un senyor que m'inspira molt i m'agrada molt parlar amb ell, va dir, diu, és que has d'aprendre a ser vell, perquè ho seràs molts anys. M'ho va dir, clar, dius, jo ara enceto, no?, que vaig cap a gran, ara l'any que ve faig 60 anys, i dius, hòstia, vinga, va, som-hi, 60, però no m'ho sembla. I em dius, no, és que n'has d'aprendre. Has d'aprendre a ser gran, a anar cap a vella, perquè ho seràs molts anys. I dius, bona aquesta. Aprendre, que sí, vull dir que tu ara ets molt jove, però no pateixis. Tampoc has fet res per ser jove. Els anys passen. No, és un mèrit de dir, mira, m'ho he currat i soc jove, que guai. I ho sé. No, és una cosa que no decideixes. Vas néixer més tard, vull dir que jo vaig néixer abans que tu, i no pateixis perquè ja et passarà. Has parlat del que t'inspira, però després també has explicat que a l'hora de crear els teus espectacles és una cosa que la pateixes molt. Sí. Per què passa això? Per què pateixes tant a l'hora de crear? Bé, és que a mi m'agrada exhibir, però per exhibir el que he estat treballant vol dir que has de passar per aquesta sala mental, física, i de fer una tria. I llavors és com que somio molt bonic del que vull fer, del que vull explicar, i no acabo d'aconseguir mai. És més xulo com ho somio. Hi ha com una mena de lluita amb mi mateixa de fer l'espectacle dels meus somnis. Passes la teva idea als escenaris i hi ha coses que es perden pel camí. En el meu somni era més bonic. I en el fons també és veritat que espero no fer-lo mai, l'espectacle dels meus somnis. Per què? Perquè mentre intento fer l'espectacle més bonic de la vida, l'espectacle dels meus somnis, va passant la vida. Si ja ho fes... Si el fessis hauries de deixar de fer el que fas. Ja em puc morir, tampoc ara em ve de gust, vull dir, no és el que em ve bé. És estrany, això el procés de creació és una malaltia, però és una malaltia que... Saps, com una febrada molt forta que hi ha un punt de dir, ai, que bé que estic tan malalta. T'has d'admetre que no m'ha passat mai. Bueno, doncs, no sé, una mena de cosa que l'odio, no. Jo ja, mira, estreno el maig i és com porto intensivament assajant i dubto molt, assajo un dia un bon assaig, l'endemà ja ho dubto. Com construeixes tota una estructura, perquè en el fons és una història dramàtica, no? Una representació d'1 hora, hora i 10, on tot ha de tenir una lògica.
són peces de puzzle que t'agraden molt però després no encaixen. I això que jo tinc ganes d'explicar, que jo he vist, que jo interessarà. Fer punyetes. Hi ha un moment que dius, bueno, és que ara aquest espectacle m'agafa en aquest moment vital, per tant vull parlar d'això. I amb l'altre vaig parlar d'allò. No em repeteixo amb els espectacles. Soc la mateixa pallassa que la porto amb aventures diferents. Però clar, al principi estaves explicant que quan vas començar no hi havia unes referències, un camí clar que havies de seguir, és un camí que te l'has inventat tu, per tant, té la part bona de que has pogut escollir com ha estat tot, no tenies potser els estereotips que sí hi ha en els pallassos i que les pallasses no hi són perquè us heu hagut d'inventar-ho tot. El que passa que aquí també hi ha una exigència de sempre haver-ho de fer perfecte. Creus que això ha afectat en el fet que els processos de creació els pateixis més que els gaudeixis? El fet de no tenir referents és una putada. Realment de dir... Però no hi han sigut en molts àmbits, vull dir, com a pallassa no hi han sigut, però realment en humor, perquè dius, vale, no hi ha hagut pallasses, però hi ha hagut... Clar, hi ha hagut còmiques, però en ploma masculina, vull dir que l'humor també s'ha escrit molt en masculí. I el fet de quan començo, que era... A mi els millors augurs em deien, Pepa, aviam, pallassa, dona, esclar, teatral, per adults, tia, això que vols fer et moriràs de gana, no hi ha circuit. O sigui, a l'imaginari col·lectiu d'aquell moment, diguéssim, ser pallassa era impossible, i viure d'això era impossible. No hi ha circuit. I jo deia, doncs s'haurà d'inventar, vull dir que això... I jo crec que fa 30 anys enrere hi va haver una efervescència hosti, pallasso teatral per adults, sí que en femení estic sola, però bueno, ara jo trobo que és encara més complicat. Pallasso teatral per adults gairebé no n'hi ha, i en femení menys, però... I per què això? Què ha passat perquè cada vegada n'hi hagi menys? O si no tinc feina, llavors, clar, si jo faig un espectacle preciós i no hi ha el circuit teatral que em contracta, vol dir, bueno, i si em poso familiar, teatre familiar igual. Per tant, sacrifico... Jo no he fet aquest sacrifici. És que no el vull fer. És que no el vull fer. I tampoc vull fer teatre de carrer. O sigui, si mai el vull fer, el faré. Però entenc perfectament que hi hagi gent que, per viure d'aquest ofici meravellós, hagi de fer alguna renúncia, que és, sí, home, abans de no fer de pallassa perquè no tinc feina als teatres, diria, vale, doncs faig un espectacle de carrer. Home, i tant! Però és un problema de contractació, de circuits. Passa també en el món del circ, vull dir, és molt més fàcil veure companyies catalanes de circ a l'estranger, fent gira, constantment, tota la gent que està aquí baix venen de fora, van de fora. És molt més fàcil veure'ns a fora, a Europa i Amèrica, que no pas a casa nostra. I què fem malament aquí perquè us veiem més a fora que a casa? O això és les polítiques o les voluntats de contractació que van vinculades als municipis, no? Totes les gires són voluntat municipal, per tant, hi ha una programació amb un tècnic de cultura que decideix qui anirà i qui no. Quan s'aposta a contractar un tipus de teatre d'un color, que vol dir que sigui més o menys conegut de la tele, o que només contracto el teatre que a mi m'agrada, vol dir que una població no veurà tots els colors del teatre que estan passant en aquest país en aquests moments. I el que passa en aquests moments a les programacions de teatre a Catalunya, generalitzar és pervers, però vas veient que totes les programacions teatrals són copiades, calcades. Vull dir que realment la productora que ha vengut un producte que és una obra de teatre està en campanya i dius, hosti, enguany
tots els teatres de Catalunya estan programant les mateixes. I tot l'altre? Tots els altres colors doncs no hi ha les mateixes oportunitats. Però per la gent del circ ja estem acostumats a les... Per tant, si no treballem aquí, treballarem allà, i si no, a Guaraná. I si no, no ens fa por. Ara, sap greu que jo ara acabi de tornar de Mèxic i sigui molt més fàcil anar a actuar a Ciutat de Mèxic que actuar a Sabadell o a Amposta, és igual. Però no passa res, el món és meravellós. I és rodó. Ah, sí, eh? És rodó, eh? Saps? És que és un gran encert que l'haguessin fet. Perquè si fos pla, igual tires... Vaig a treballar. Igual no hauria tornat. Però ser rodó, vas... Els extrems es toquen I dius, m'he donat toms pel... I torno a estar aquí. Aquesta situació que explicaves, tu vas guanyar el Nacional de Cultura el 2014 i vas fer un discurs en el que allà el que deies era que tu el que volies era pertorbar el món amb preguntes impertinents. En vas fer 3 en aquell moment i crec que venen molt al cas perquè és justament de la situació que estàvem parlant. Jo crec que 10 anys després potser és un bon moment per tornar-les a posar sobre la taula perquè sembla que segueixen molt vigents. La primera que vas posar sobre la taula, que imagino que és retori, però que és si podem viure sense cultura. No, és que si realment arriba un moment que l'humà prescindeix de la cultura, està mort. La cultura és un termòmetre que mesura la salut mental d'un poble, la crítica vital, de plaer, de reflexió. Si li traiem aquest element, matame camión, o sigui, és com... Clar, quines ganes hi ha que la gent es quedi alienada, no? Com dient, solament... Hosti, jo no hi vull ser. No hi vull ser, no? En un lloc que tot és com dient prescindir de la crítica, de l'esperit crític que et dona la literatura, la pintura, la música, el plaer que et dona aquestes mirades d'artistes que et fan veure coses que no has vist. I si hem d'anar cap allà, anem-hi ràpid, però cap a l'autodestrucció, vull dir que ja està, no passa res, formarem part d'un altre... Al planeta no li passarà res perquè els humans desapareixerem. No s'ha de salvar el planeta tant li fot. El planeta, vull dir que ja hi ha hagut altres... El problema el tenim nosaltres. Si hem d'extingir-nos, doncs no passa res, i anem. Si no tenim la capacitat d'aturar i dir, un moment, que ens hem equivocat en algun moment del camí, que estan passant coses que no... Jo crec que ja no hi ha aquesta capacitat d'aturar. Una altra pregunta que feies és si la cultura s'ha de dirigir. A què et referies amb dirigir? Dirigir i controlar en el moment que hi ha tantes institucions. O sigui que hi ha unes partides pressupostàries que són els pressupostos de tantes coses. Una d'elles és cultural. Si el pressupost de cultura, el formatget, la ràtio, dient es creen estructures de comitès, de comissions, de despatxos, despatxets, despatxitos, amb gent experta, i tots aquests diners van a l'estructura, realment per les creacions o per els intèrprets. Queda un tranxet de tot el formatge, vas fent trosset, hosti, vol dir que tota aquesta maquinària que s'ha creat per controla i dirigeix, que tu treballaràs i tu no, perquè hi ha tot un munt d'ens i si tu reps una ajuda, felicitats, perquè va tenyida d'on porta't bé, perquè si no te la traurem, per tant... Això és una forma d'exercir el control sobre la cultura. Controlar i dirigir. Com dient, aviam, propostes, quines triem? Aquesta, bueno, bé, jo també tinc subvenció, vull dir que estic dient coses des d'un lloc que dius, bueno, el que esté libre de pluma que te diré la primera lentejuela, però
Vull dir-te que sóc molt conscient del peatge que vol dir acceptar, perquè hi ha un control i una manera, fes-ho bé, perquè si no, vull dir, controlar i dirigir. Una certa Hi ha molt amenaça, En aquests tot i que no moments- sigui explícita. En aquests moments, hòstia, realment, el cavall de lliure, despenjat, salvatge, i fa el que vol, sense cap... ho té molt difícil. N'hi ha, i encara hi ha algun rebel, però cada vegada és més complicat perquè no et lloguen. Si et despenges... Però, bueno, hi ha alternatives. Jo crec que hi haurà una revolució. Hi ha de ser. Hi ha de ser... Com serà aquesta revolució? Jo ja no la faré, a mi ja m'agafa gran, però no ho sé, no sé si la faré. Però vull dir-te que si tu tens l'esperit artístic, crític, que tens ganes de fer obra i no et lloguen, dius, a fer punyetes, planteu-hi enciams en aquest escenari, perquè no hi vull actuar, penya, actuarem aquí fora, allà, que s'ho confitin. I el públic ens vol a nosaltres, no les estructures. Perquè la gent necessita la cultura, també. I el teatre, la música, per tant, si no em llogues, vull dir, planta-hi enciams, perquè no jo, ningú clar, hi ha d'haver una revolució total de tots els artistes que diguin no, encara que a mi em lloguis, com que no llogues els meus col·legues, no venim. I és més, no volem venir al teu teatre perquè no programes bé. Vull dir que, no sé, alguna ha de canviar. Aquest sistema de tant de poder i tant de... ens exclou i crea molta precarietat en el sector. Cada vegada hi ha més cultura amateur. Cultura amateur no voluntàriament, sinó com que no puc viure d'escriure, he de treballar i escric al vespre, o com que no puc viure de la música. I tu que al final saps les hores que s'hi han de dedicar perquè un bon espectacle surti bé, això és impossible. Totes aquelles hores que no pots dedicar a la teva feina se'n ressent la teva obra. Que diferent és que jo pogués esgarrapar al cap de setmana unes estonetes per assajar o cada dia, tot el dia. Però clar, si jo no pogués viure d'aquesta feina, la meva obra seria amateur, però no perquè jo volgués, sinó perquè... I el pervers és que cada vegada hi ha més cultura amateur, sobretot amb literatura, amb pintura, amb música. Hi ha realment molt poca gent que pugui viure. I tens por que això t'arribi a tu? No, jo ja no tinc por. No tinc por, no sóc una persona poruga, perquè no tinc plan B, saps? Vull dir, vaya muerte. I si no em va bé, per què em anirà per allà? I si no, per allà. I salto marges, des de sempre. He renunciat a moltes coses per fer aquesta feina, per tant, home, no. No, què pot passar? Que no em lloguin? A on? Aquí? Me'l llogaran en un altre lloc. I si no em lloguin... És que no sé, hi ha moltes coses d'aquest ofici que m'entusiasmen. Puc ensenyar, que no és la meva primera opció, però que em pot agradar. Vull dir que jo com que ja vaig cap a gran, no, jo només no em jubilaré, vull dir, jo fins que pugui emparrar-me dalt de l'escenari. I l'última pregunta que feies d'aquestes tres és que si s'invertirà en cultura o en ignorància. Què és cultura per tu i què és ignorància? Bueno, això era una provocació, en el meu discurs, ben bé, era com dient, com a pallassa tinc moltes preguntes impertinents, perquè és molt pertinent. I llavors era aquesta cosa, volem invertir en cultura realment o en ignorància. És com, està clar que si no s'inverteix en cultura, s'inverteix automàticament en ignorància. És com dient, sí, perquè llavors què fas? Una mena de... De quina manera tens com el poder pot tenir aquesta capacitat de tenir una societat encarriladeta i emborregada. Per mi, el futbol, l'esport,
que l'esport és jugar, és jugar. Quan es converteix en algo com directament, que hi ha tants diners i ara més posa-li el femení, evidentment que les ties han de jugar a futbol, només faltaria, però a mi no em fareu que m'agradi el futbol, perquè hi ha ties que juguen a futbol. No. O sigui, com dient, què passa? Que notaven que la meitat de la població femenina no estàvem enganxades al futbol i invertir la mateixa quantitat de temps d'un informatiu o d'un diari s'invertís en parlar de cultura, el mateix, que s'inverteix en parlar d'esport, que vol dir futbol. Potser sabríem qui ha publicat el darrer llibre, qui ha escrit... De cop i volta jo em sé jugadors de futbol que a mi m'interessa un pito. Com és que amb cultura, que vol dir tot, cultura, pintura, teatre, música, són una pinzellada de... I amb esports tenim... Bueno, doncs invertir en cultura vol dir això també, no? De dir... Perquè l'altre és tenir la penya controlada, dirigideta i que... Per mi, sobretot, és com les finestres que t'obre, no? El coneixement d'una persona que et fa mirar amb els seus ulls coses que ha descobert i que tu t'enriqueix i et fa ser curiós i crític i vols saber-ne més, no? I curiós. Pot ser que no t'agradi la dansa, no passa res, però tu no pots dir no m'agrada la dansa si no n'has vist. O és que a mi la pintura contemporània no... Potser no passa res, però algú t'ha explicat on és l'abstracció d'una realitat per fer-ne una obra de pintura. I és que no ens ensenyen, no? No hi ha unes ganes de... Això és invertir en cultura. Pepa Plana, ha estat un plaer aquesta conversa. El que passa que encara no et deixaré marxar perquè com el podcast es diu Off the Rec, li demanem sempre als nostres convidats que expliquin alguna cosa, jo tinc aquesta gravadora, llavors que expliquin alguna cosa a la gravadora que mai han dit públicament. Fa molts anys, la primera vegada que em vaig posar el nas de pallassa, la màscara més petita del món, va ser anant amb autostop cap a París, autostop París amb l'Ariane Moschin al Teatre du Soleil. Jo tenia 19 anys, jo no sabia, ni pensava que volia ser pallassa, ni sabia que existia. Quin gran aconteixement. Me va costar molt assumir que això seria el meu ofici, vaig trigar 10 anys. Però sí que la formació que vaig tenir amb l'Ariane Moschin al Teatre du Soleil per mi va ser clau. Han passat, 40 anys? 40... I em truca ahir del Teatre du Soleil si vull anar a donar classes a l'escola del Teatre du Soleil a París. I és com... No, vull dir que aquella nena de 18 anys fent autostop per anar a París per estudiar en aquesta gran companyia, com dient, mira com torna, no? I em sento molt honorada i molt contenta i molt feliç, i dient, bueno, si no treballo aquí, treballo allà, i si no, a Guaraná, a París que me'n vaig.